Raquel, tortilla de patatas, ¿con cebolla o sin cebolla? Pues los jueves de tortilla son sagrados, pero para que sean sagrados tiene que ser sin cebolla. No la soporto. Y Nacho, ahí va tu pregunta. ¿Calella o Sant Feliu? Calella o Sant Feliu, no? Bueno, qui em conegui sabrà que sóc Sant Feliuenc de tota la vida, però a Calella he passat dels millors moments de la meva vida i sí que, sens dubte, Calella. I ara tu, Laura, què prefereixes? Hivern o estiu? Doncs entre l'estiu o l'hivern crec que em quedo abans amb l'hivern, però només per la temporada d'esquí. I tu, Jan, què prefereixes, el Senyor dels Anells o Harry Potter? Sí, Harry Potter o el Senyor dels Anells? Bé, el Senyor dels Anells, sempre. Mi tesoro. I tu, Mire, cafè o te? Cafè o té? Sens dubte em quedo amb el cafè, no pot faltar en el meu esmorzar. I tu, què prefereixes, Javi? Jugar a la Play o sortir de festa? Escollir entre jugar a la Play o sortir de festa, òbviament jugar a la Play. Vamos! I tu, nena, què prefereixes? Viure a Madrid o viure a Barcelona? Pues la verdad que elijo vivir en Madrid por cosas como esta. ¿Y tú, Pladas, qué prefieres? ¿Call of Duty o Fortnite? Que si sóc més de Fortnite o Call of Duty, Fortnite, òbviament. El Call of Duty no té res a fer. I tu, Clàudia, què ets més? De macarrons o xocolata? Prefiero yo entre pasta y chocolate. Pues lo siento mucho, pero no puedo elegir. Así que... ¿Y tú, David, qué prefieres? ¿Coche o moto? Jo entre motos i cotxes em quedo amb les motos, són molt més divertides de conduir. Tu, Blanca, què prefereixes, kebab o braves? Doncs jo, entre braves i kebab, és molt difícil, Però em quedo amb braves. I tu, Ares, què prefereixes, toallites o paper de vàter? Difícil elecció, però jo crec que ho tinc clar. Les toalletes són molt més còmodes, així que em quedo amb elles. I tu, Andrea, què prefereixes? Sèries o pel·lícules? Doncs 100% sèries, ja que em mantenen molt més entretinguda. I aquest confinament ja m'he vist unes quantes. I tu, Sebas, què prefereixes? ¿Salchipapes o paella? ¿Las salchipapas o la paella? Pues yo prefiero la paella. ¿Y tú, Laia, qué prefieres? ¿Playa o montaña? Jo prefereixo la platja abans que la muntanya, ja que m'encanta prendre el sol, nedar i jugar al voleibol. I tu, Carlos, què prefereixes, tovallola o barnús? I tu, què prefereixes? Barnús o tovallola? Jo barnús. I tu, Mila? Iogurt amb cereals o cheesecake? Si tuviera que elegir entre cheesecake o yogur con cereales, sin duda, yogur con cereales cada noche. ¿Y más? Si es yogur de Stracciatella. ¿Y tú, Warney, qué prefieres? ¿H&S o Pantene? ¿Qué dices? ¿H&S o Pantene? Yo no dudo. Un pelo Pantene lo dice todo. Aunque ahora mismo no. ¿Y tú, Ana? ¿Qué prefieres? ¿TikTok o Instagram? Jo, òbviament, represento TikTok. I tu, Max, fuet o pernil salat? Doncs jo entre el pernil salat o el fuet em quedaria amb el fuet, ja que el puc menjar sempre que vull i és un producte de proximitat. I tu, Paula, què prefereixes? Anar amb bus o anar amb metro?
Doncs jo, entre metro i bus, em quedo amb el metro. Sempre m'he mogut en metro i ho trobo molt més fàcil. I tu, Iván, Joventut o Madrid? Bueno, como ya sabréis, yo soy bastante fanático del baloncesto y resulta ser que me han hecho elegir entre mis dos equipos favoritos, el Madrid y la Peña de Badalona. Y sinceramente me quedo con la Peña de Badalona, ya que me gustan mucho los valores que transmiten en su cantera. Y ahora paso el turno a mi siguiente compañera. Paula, ¿tú qué prefieres? ¿Coches manuales o automáticos? Que si automàtic o manual? Automàtic. Qui es vol complicar la vida utilitzant un manual? Es diu Paca i és automàtica, és moníssima. I tu, Xavi, Sant Miguel o Estrella? Què prefereixo jo? Si Sant Miguel o Estrella? Doncs no ho sé. A veure, què hi ha per aquí... Xavi, què fas amb la porta de la nevera oberta? Re, mama, que volia un got de llet. Vale, tanca-la aviat, Vale. Doncs queda clar, no? Una bona... Sant Miguel. I tu, Aitana, què prefereixes? Pull&Bear o Zara? Jo, entre Pull i Zara, crec que ho tinc clar. Crec que em quedo amb Zara. I tu, Marc, què prefereixes? Que et pitin malament o pitar malament? Jo, sens dubte, em quedo amb pitar malament, perquè, bueno, sempre es pot millorar. I tu, Lucía, amb què et quedes? Pizza o hamburguesa? Que què prefereixo jo? La veritat, entre la pizza o l'hamburguesa, la pizza té moltes més combinacions. I tu, Bargalló, què em prefereixes? El Nestí o l'Aquarius? Aquarius o Nestí. Jo si tingués que quedar-me amb una em quedaria amb el Nestí. Això els meus companys segur que ho saben perquè cada divendres que un. I tu, Ma, què prefereixes? Colacao o Nesquik? Fàstic, tio. Doncs jo, entre Nesquik o Colacao, escolliria Colacao perquè clarament està millor que el Nesquik. I tu, Fermi, què prefereixes? Xaleco o gabardina? Doncs jo, entre xaleco o gabardina, encara que el xaleco no és una mala opció, em quedo amb la gabardina 100%. I tu, Irene, què prefereixes? Gos o gat? Doncs jo la pregunta gos o gat, escollo gossos. Són més carinyosos. I tu, Mauri, què prefereixes? Primer equip o cadet? Entre el cadet i el primer equip, ara mateix potser em quedo amb el primer equip perquè el cadet ja és una etapa que tinc pràcticament acabada i d'aquí un temps m'agradaria jugar al primer equip.